Bé, eh, som 600.000 600 valencians i valencianes que ara mateix no tenim feina. No tenim feina i, per tant, haurem de veure com poden treballar. Haurem de veure que, de què viuen els valencians i les valencianes del futur. Jo crec que hi ha sectors que són punters i sectors que són de futurs. Els valencians cremem 11.000 milions en energies fòssils, cremant petroli aquests 11.000 milions es podrien quedar així perquè tenim una energia d'ahir dalt que és de Baes i, a més, nosaltres som punters justament en aquestes energies renovables i ara, per culpa del Ministeri d'Indústria, que ha posat moltes traves, aquests sectors se n'han d'anar a treballar a països que no tenen tant de sol com el nostre, com ara Alemanya o Anglaterra. Després tenim un sector que per a nosaltres és fonamental i és el del turisme. Hem d'aprofitar aquests anys de bonança justament per a que, eh, crear eh, un altre tipus de turisme que siga també no només el de sol i platja, sinó també de interior. Perdíu que passo. Eh, Anaura, per a protegir els treballadors jo crec que n'hi ha que fer dues coses: L abolir esta, derogar esta reforma laboral perquè ha demostrat que no és capaç de de N'hi ha menys empleats que quan va entrar el Partit Popular i dos, el salari mitjà dels treballadors és inferior a, a la mitjana. Per tant, no funciona. I per últim, i per últim, també per a protegir els treballadors, el que hem de fer és donar un salari mínim digne que puguen, evidentment, protegir-se de, de, de la precarietat laboral. Mira, jo només eh, dos cifres, hores treballades i cotitzacions a la Seguretat Social. Les dues han abaixat en el període de Partit Popular. I poso un exemple que jo crec que els exemples són molt clars. Els advocats del torn d'ofici tor estan treballant a 1,25 l'hora. Un collidor se'n pot anar tot el dia a treballar i portar a casa 14 euros. I un cambrer, un cambrer d'aixos que apareixen ara com a creació de, de treball, està cobrant a 3 hores, mm? a 3 hores, a 3 euros l'hora. Si creguem que amb això una persona es pot independitzar o pot viure lliurement, en fi, això no és creació d'empleo, això és creació de subempleo. He que subir-lo i n'hi ha que apostar també per altres sectors, com és l'IMES de Mesí, que és en el que podrem competir els valencians, i també, com que les, eh, hem, teníem un sector de la construcció molt fort, hem d'apostar des dels poders públics sí? per la rehabilitació de vivendes que podrem donar eh, eixida a tot aquest sector de la construcció i tots els tallers auxiliars que treballaven en la construcció per tal de re, re, tornar a donar feina a tot aquest sector tan important. Jo de... crec que si sí. tu que eres empresari vicente, si eh, volem que els nostres joves es puguin independitzar, si po volem que tinguin una vida digna, tenen que tindre un salari digne. i per tant, nada de s'ha de pujar el salari mínim perquè una persona puga tindre el seu projecte de vida. Mm.